Aquesta història passa en una escola de l'Argentina. Allà és freqüent veure-hi l'aparició d'una noia jove que porta un vestit llarg de color blanc i una capa de color vermell. A la mà hi du una espelma encesa i en silenci va recorrent els llargs passadissos del centre educatiu. La llegenda explica que una jove procedent d'una família adinerada de la zona estava enamorada d'un militar que li havia promès estimar-la per sempre. La noia va quedar embarassada després de festejar durant un temps, però l'home la va acabar abandonant. Quan la família de la jove es va assabentar, la va tancar en una habitació oculta de l'habitatge. Abandonada a la seva sort i només amb la llum d'una trista espelma, la noia va anar pansint-se fins que va acabar morint a l'estança humida i gèlida on estava tancada i que l'espelma no havia pogut escalfar. Després de la seva defunció, la seva ànima segueix errant pels passadissos del lloc on vivia, que va acabar esdevenint un centre escolar. No hi ha hagut ningú prou agosserat per apagar l'espelma i ajudar la noia a aconseguir la pau eterna.